Em dic Imma Navarro i soc tècnica en inserció laboral a Andròmines. Treballem amb el programa Reincorpora, també amb el programa Incorpora. I els coneixeu? No. Bueno, el programa Reincorpora és l'última fase, quan ja han sortit, estan en tercer grau o estan a punt de sortir. Llavors nosaltres ens encarreguem, entre altres centres, doncs de fer una formació perquè puguin reinserir-se al món laboral. Llavors hi ha una part que m'encarrego jo, que és de fer tota la part d'inserció laboral. He estat escoltant tota la problemàtica que teniu amb les TICs i us puc dir que jo em trobo també amb un problema important quan surten, perquè es troben que és un món totalment diferent, un món que no coneixen per res, que no saben com és. Hi havia un que em va comentar una cosa que em va sobtar molt, que em va dir, diu, és que hi he arribat més tard, era el primer dia, diu, he arribat més tard perquè he sortit, m'he trobat amb el tren que havia de comprar el bitllet i no sabia com ho havia de comprar. Diu, i clar, m'he esperat a que vingués algú i quan he vist que tocava la pantalleta, llavors he vist que, ah, mira, es fa així, no? Llavors realment et fas conscient que dius, ostres, doncs realment és un problema, perquè avui dia la forma de buscar feina és el 99,9% per internet. Per internet, amb les noves tecnologies. ¿Vale? No m'estendré perquè si no m'enrotllaré molt. Llavors, el videocurrículum, que com veu li he posat un altre títol, al final us explicaré per què, és algo molt novedós amb tots els sectors, no només amb gent de presons, sinó per tota la gent que ara estem buscant feina. És una eina que pot funcionar molt. D'acord? Llavors, jo la meva presentació l'he posat fent un videocurrículum, hem muntat dos videocurrículums. El primer, us explicaré com es fa un videocurrículum a grans trets, i al final de tot us explicaré com el faig servir perquè sigui per tothom, perquè tothom, per treballar el que és la inserció i la preparació per enfrontar-se a una entrevista. D'acord? La part tècnica l'he fet jo, per tant, si no estava del tot bé, perquè ensenyar-los i a fer-lo no tenia temps. D'acord? Soy Manu Jiménez, tengo 35 años y vivo en Santa Adrià de Besòs, Barcelona. Mi formación inicial la encaminé hacia la rama administrativa. Esta me ayudó a conseguir mi actual empleo. Pero mi gran pasión es trabajar con y para las personas. Soy integrador social y tengo experiencia en ámbitos como infancia y adolescencia. Actualmente estoy cursando tercero de educación social. He hecho una primera inmersión en el ámbito de la inserción laboral. He trabajado técnicas más convencionales como el currículum o la carta de presentación y algunas más novedosas como el videocurrículum. Me interesa la mediación social aplicada a la resolución de conflictos. En mi trayectoria laboral he desarrollado habilidades para trabajar en equipo. Soy una persona empática y comprometida socialmente. Le doy gran valor a la formación continua. Me gustaría tener una entrevista con ustedes donde poder ampliarle mis capacidades y habilidades. Gracias. Què és això? Aviam, això és una eina per la recerca de feina. És una eina molt útil, però que no pot arribar a l'abast de tothom. Per què serveix? Serveix per promocionar proactivament la nostra candidatura. Té avantatges tant per la part de l'empleat que vol enviar, que vol arribar a una empresa, com per l'empleador, que és l'empresa que rep el currículum. Per l'empleat, principalment té el fet d'evitar-me el desplaçament, perquè és a la primera entrevista en la que
més que una selecció acurada, el que fan és veure si encaixo o no encaixo a l'empresa, i si tenen el videocurrículum ja no haig d'anar a aquesta primera entrevista, això ja ho tinc salvat. Reforça la comunicació no verbal, perquè quan faig una carta de presentació o faig servir eines amb material escrit, llavors no hi ha, la persona que ho llegeix amb el seu to de veu, amb les seves entonacions, i en el videocurrículum sóc jo qui està mostrant aquesta passió, aquestes ganes, aquesta il·lusió per treballar en aquesta empresa. I després que em serveix per salvar els nervis, no? que els que hem passat per aquí hem tingut. I és el fet de que si jo poso una gravació, puc mirar-la, puc veure si estic dient el que vull que arribi a la gent o si no estic dient tota l'explicació que jo volia i de quina manera. I puc corregir-lo, puc tornar-lo a fer, puc demanar-li a algú que ho visualitzi, que em digui què li ha semblat, i sempre arriba millor la imatge que no pas amb una entrevista que dic el que dic quan em surt i surt com surt a vegades. ¿Vale? I que ara l'empresa té també l'aprofitament del temps, perquè evidentment s'evita en aquesta primera entrevista, amb la qual cosa quan jo crido una persona ja he vist que d'entrada té moltes possibilitats d'encaixar, no d'encaixar professionalment, sinó a l'encaix que és de la imatge. ¿Vale? Puc visionar-la més vegades. Quan en faig una entrevista de selecció, una primera entrevista, em quedo, faig 10, 20, 30 entrevistes i m'haig de quedar amb la memòria amb la persona que m'hi he quedat, mentre que d'aquesta manera puc tornar a visualitzar i tornar a veure i quedar-me amb un detall. I puc fer que un altre responsable o la persona que m'hagi sol·licitat la persona pugui venir a veure, a visionar aquest vídeo i a dir, doncs mira, sí, i d'aquesta manera m'evito una segona entrevista, m'evito donar falses esperances amb una altra persona, m'evito una pèrdua de temps tan important tant per un cantó com per l'altre. Jo puc fer-lo? Ho pots fer sempre que tinguis recursos TIC, i no em refereixo a tenir-los tu pròpiament, sinó o els tens tu o et busques la vida practicant amb l'audici, buscant tutorials per internet, o busques, tens alguna persona a prop que tingui aquests coneixements i que et vulgui donar un cop de mà. Sempre que tinguis idees originals, no és qüestió de posar-se davant d'una càmera i parlar, perquè no, llavors no transmets i no aconsegueixes l'objectiu. I sempre que treballis l'autoconeixement, que et coneguis, que aquesta és la base total, que et coneguis, que sàpigues què busques, que sàpigues quines habilitats, quines capacitats tens. No pots fer-lo si en el meu sector no m'ho permet. És a dir, si per exemple volguéssim anar a una escola, com n'hi ha un videocurrículum que suposo que molts deveu haver vist, d'una mestra que feia galetes i explicava tot això, és un videocurrículum, una carta TIC molt, molt interessant, molt cridanera, que crida l'atenció, però realment no és efectiva, i no és efectiva pel fet de que el sector dels mestres, la forma de seleccionar no és mitjançant un currículum o una autocandidatura, que és quan enviaries a la carta TIC o la carta de presentació. I no, tampoc el pots fer si no tens clar el que vols promocionar de tu mateix, si no tens clara a què et vols dedicar, és molt difícil fer-ho, d'acord? Perquè la carta TIC no és com la carta de presentació, que la fas expressament per cada empresa, perquè és molta feina per fer una per cada oferta de treball que tu li vagis a presentar. I com es fa? Això us ho explicaré a grans trets. En primer lloc és autoconèixer, saber qui sóc, quines capacitats tinc, quines habilitats tinc, què és el que jo puc oferir a l'empresa, què vull ser de gran. És contestar aquesta pregunta que a tothom li fa molta gràcia, però que és bàsica per començar a buscar feina. Què vull ser de gran? Cap a on em vull dirigir?
La resposta, sobretot avui en dia, és la de no, no, jo treballo de qualsevol cosa, què busca? Jo qualsevol cosa. Llavors comences a treure sectors o coses que dius no, això no, perquè no podria, no, això no, per l'horari, dius, veus com no treballaries a qualsevol cosa? Llavors aquesta pregunta és una que tots d'alguna manera ens hem de fer abans de començar a buscar feina. Preparar un projecte. En primer lloc, un esquema de text. Un esquema en el que sàpiga de quina manera ho vull expressar, que la comunicació no verbal que vull transmetre, què és el que vull posar, quines capacitats tinc jo per oferir a aquesta empresa, per què puc ocupar aquest lloc de feina, per què vull treballar en aquesta empresa. Tot això ho haig d'escriure. Això s'ha explicat així, però realment en l'autoconeixement és desglossar, o sigui, no quedar-te amb etiquetes, sinó desglossar tot i poder explicar bé els adjectius, fer-los no, més extensos, on jo pugui explicar-me millor. I fer un esquema d'imatges, quines fotografies faré servir, quines imatges gravaré, on aniré a gravar, si vull que sigui més dinàmic, menys... Després realitzar la part més complicada, que és la gravació, gravar les escenes amb una qualitat idònia perquè després doncs, no surti una xapussa. I realitzar el muntatge, ¿vale? Que això potser és una de les parts més complicades perquè encaixar la veu i... Clar, ho graves diferent, separat, perquè si ho fas amb un espai obert, evidentment les veus queden distorsionades, hi ha sorolls... I com no som uns experts totals de les TIC, pues, clar, és millor gravar-ho a part amb un micro d'aquests de 5 euros que dèieu, no? I després, clar, tot això ho has d'enllaçar. Després pensar en la difusió. De quina manera faré la difusió? Aquesta part és molt important. És molt important perquè ara mateix hi ha molta gent que està penjant al YouTube tranquil·lament als videocurrículums i és una cosa que hem de tenir en compte, que estem obrint una finestra i que ho pot agafar tothom i que haig de tenir molt clar en el videocurrículum quines dades personals vull posar i quines no. Vale? La forma de difusió que podem fer servir és per correu ordinari, que sortiria més car, però bueno, amb una gravació amb un CD o amb un pendrive, amb correu electrònic, però fent servir un núvol tipus Dropbox, perquè si l'envies el problema és que pesa massa perquè arribi. Llavors, si fas un enllaç amb Dropbox, doncs, bueno, pots posar l'enllaç, compartir carpeta i d'aquesta manera pot arribar a tot arreu. O al YouTube. D'acord? Ara veureu el resultat d'un altre videocurrículum molt diferent. El primer era d'un noi que està estudiant Educació Social, amb la qual cosa doncs, bueno, té més eines. Aquesta és una noia que vol ser conductora d'autobús. Oh, fallo tècnico. Espera't. Soy Trini Tortosa Celma, tengo 30 años. En 2011 obtuve el permiso de conducir tipo D y el certificado de aptitud profesional en transporte y movilidad de personas. Cumplí uno de mis sueños. Una conductora profesional no es una conductora cualquiera, es la imagen de la empresa. Siempre lo había deseado. Transportes públicos, privados, complementarios. Interiores, nacionales o internacionales. Regulares o discrecionales. Permanentes, cubriendo necesidades estables o bien temporales, según su uso, general o especial. Tratar con muchos tipos de personas, pequeños y mayores. Rodar, hacer kilómetros, me encanta conducir. Vocación, soy tenaz, honrada y valiente, con sentido común y prudente. Me crezco ante las dificultades y disfruto aprendiendo. Mi profesión ha sido como moza de almacén. En este trabajo he adquirido hábitos como la puntualidad, la organización y sobre todo un gran sentido de la responsabilidad. Quiero crecer como profesional de la conducción y poder conseguir así mi vocación. Espero tener la posibilidad de formar parte en su empresa. Muchas gracias.
Si veieu, ha de ser molt curt, ha de ser d'un minut, perquè si no la persona, l'avantatge que deia abans de l'empresa, que és cura espai de temps, no la tindrà. I en un espai curt de temps has de mostrar. I això és complicat, perquè us asseguro que en el moment que li dones clic a la càmera canvien totalment l'expressió. Miren a dintre, miren el foco a dintre i la mirada es veu buida, però la veritat és que és una feina que després d'això estan preparats per superar una entrevista. Oig, ara soy Trini Tortosa Celma. No. Ara. D'acord? Com ho fem servir tot això, com ho utilitzo amb el que és l'àrea de la formació? Pues a partir que m'anés engrescant i del començament de fa un any que si hagués fet aquesta xerrada hagués dit que el videocurrículum no serveix per res, i de reflexionar i anar veient, i vist que a més de per arribar de manera novedosa a l'empresa i cridar l'atenció davant d'altres currículums, del fet que arriben pues, 2.000 currículums per una oferta de feina, pot servir també perquè ells mateixos vegin la importància que té la comunicació no verbal i que se n'adonin de la seva pròpia comunicació no verbal. ¿Vale? Llavors el que fem són petits simulacres. Preparen l'autoconeixement, que això els hi costa molt, i després ho expressen a la càmera. I després el que fem és un anàlisi d'això, veiem en grup aquesta imatge que ells estan donant i intento que facin l'esforç de sortir-se com si no es coneguessin i d'aquesta manera veuen quines errades tenen. I la resta del grup també diu, ai, doncs mira, jo aquí he entès això i això, i l'altre diu, doncs no volia dir-ho d'aquesta manera. Vale? Us he posat un petit tas d'unes d'aquestes feines. Bueno, también que lo marque, realizan un curso de rehabilitación de interiores y otro de agilidad de reparación y mantenimiento de vehículos ligeros, en el que puede aprender y desarrollar habilidades técnicas, manuales y métodos de trabajo que podrían encajar perfectamente en el perfil de su empresa. Mi número es 627-095-475 y ya está. Els hi costa molt, però realment és molt enriquidor pel fet aquest, no? De que tu els hi dius. És que tens el costum de... N'hi havia un que era molt divertit perquè aquest en el moment que engegava la càmera feia així, posava una cara de nen bo impressionant. I llavors li deia, però és que tu em poses cara de que no has trencat un plat. I em deia, no, jo no. I llavors quan van posar la imatge i es va veure, va dir, anda, y levanto las cejas. Cuando quiero poner cara de bueno, no? I llavors això els fa ser conscients d'aquesta comunicació no verbal, agafar confiança en si mateixos i d'aquesta forma també veuen la necessitat de preparar-me davant d'una entrevista. I bueno, okay. Fins aquí. Perquè finalitzo dient-vos perquè he posat carta TIC. Jo no estic d'acord que es digui videocurrículum o no m'agrada, per una senzilla raó, i és perquè en un currículum, un videocurrículum dona la idea de que m'explicaran pues, he treballat amb l'empresa tal, m'he format a tal, ¿vale? Mentre que això realment és una carta de presentació, el que passa que fent servir una imatge. Aquí el que has d'explicar no és la teva vida laboral, sinó la teva, torno a repetir-me, capacitat, les teves habilitats i quina és el valor afegit que tindrà l'empresa si em selecciona a mi en lloc de seleccionar a un altre. Gràcies.